El sol calfa de valent les nostres costes i no hi ha res millor per a suportar-ho que prendre el bany a la platja. A Vinaròs ho saben molt bé i han instal·lat un parc aquàtic per a garantir la diversió als banyistes. Tot i les altes temperatures, arriba un iceberg gegant de 5 metres d'alçada a la platja del Fortí de Vinaròs per refrescar els ànims dels turistes. Res millor per combatre la calor que tirar-se per un d'estos tobogans o caminar sobre este pal. És més difícil del que sembla, però no impossible. Els més menuts estan encantats. Estaria, jo estaria tot el dia i si vols per la nit i tot. I els més grans també s'ho passen bé. Els pares també, els pares ho passen de conya. A l'arena, aquells que fan cua esperen impacients el seu torn. A l'aigua lluiten per equips damunt d'esta esfera per a eliminar el contrincant. Tots volen coronar el cim de l'iceberg, la recompensa. Tenen molt clar que és allò que més els agrada. Uau, m'ha agradat l'iceberg, en què ens ha costat una mica pujar, però bueno. A mi m'ha agradat molt l'iceberg i la massa aquella. Només hi ha dos parcs aquàtics com estos a tot Espanya. Un paradís en plena mar per a fer més amenes les hores de calor.